de presó i cap renúncia. Marxem a Madrid per acusar l'Estat de vulnerar els drets civils i polítics del poble de Catalunya, per defensar el nostre legítim dret a l'autodeterminació i a la desobediència civil. Jo acuso Jordi Cuixart. Malgrat anar a fer el judici injust, no hi anem amb l'ànim dels vençuts, al contrari, hi anem amb la força i el coratge que dona haver defensat una causa noble, justa, pacífica, legítima i democràtica, i d'enfrontar-nos a un relat que és una farsa absoluta. Ara són ells i tothom que ens hauran d'escoltar. Com trobarem a faltar el «Bona nit!» del Joan, i tant, i tanta gent i els mitjans de comunicació de Catalunya. Però ara hem de convertir l'enyorança en fermesa i determinació. Ja és de dia, són les 8 i a l'arribar a Brians ja hem vist gent. Fins aviat, Catalunya. Sempre al cor. Jordi Turull. Ens traslladen a Madrid. Gràcies als companys del mòdul a Lleronès amb qui hem compartit aquests mesos i també a treballadors i a funcionaris. Gràcies pel suport de tanta i tanta gent. Estem determinats en la defensa de la llibertat, la democràcia i la justícia. Visca Catalunya! Joaquim Forn. Vull dir-vos que us necessitem enèrgicament il·lusionats, com estàveu abans de l'1 d'octubre. I n'heu d'estar perquè cal i perquè és el que més mal els fa als que ens volen derrotats. Cal que visquem la repressió que estem patint com una etapa necessària cap a la victòria. Ni plors ni laments. No vull veure mai més la derrota als vostres ulls. En cap de les persones que us estimeu el país i la vida, que us estimeu la gent, que estimeu la justícia i la llibertat. Sí, perseverem. No tingueu cap dubte que més d'hora que tard es dibuixarà un somriure que serà etern als ulls de tota la bona gent. I recordeu, som la llavor de totes les victòries. Guanyarem. Oriol Junqueras. Malgrat la duresa d'una presó injusta, he sentit constantment el vostre escalf. Un doll d'energia inesgotable per afrontar el judici. Gràcies, gràcies, gràcies. Us hem vist, us hem sentit i ens hem emocionat. La vostra força és la nostra força. La vostra dignitat és la nostra dignitat. Josep Rull. Marxem cap a Madrid, però no hi anem a defensar-nos. Hi anem a reivindicar la democràcia i el pacifisme. Que no ens esperin derrotats. Mirada llarga. Verb serè, cap alt, mà estesa. Endavant, Raül Romeva. Gràcies a totes i tots. Els que heu estat aquests mesos us heu acostat fins a la presó de Mas d'Enric. Tornem a Madrid, amb el vostre escalf i el cap ben alt, carregades de determinació per desmuntar totes i cadascuna de les mentides d'aquest procés judicial. Carme Forcadell. Bona nit. La presó preventiva també és judici polític i el judici serà llarg i intens, amb la sensació de 8 hores diàries, 3 dies a la setmana. Durant mesos el tribunal utilitza la presó preventiva com un mecanisme per a
desgastar-nos i absolució fent tothom amb Jordi Sánchez. Bona nit a tothom i visca Catalunya. Canvi de presó, de Catalunya a Madrid. He mirat la llum dels municipis entre reixes de matinada. Tinc el desig i l'esperança de tornar a l'Empordà en llibertat. Vaig cap a judici ferma i segura per defensar la democràcia i la justícia. Dolors Bassa. Moltíssimes gràcies als lectors i lectores. Ha sigut una cosa coral, una mica per posar veu a tots els companys i companyes. Continuem. Ens sembla que són moments de tenir molta força col·lectiva i una manera de tenir molta força col·lectiva és cantar plegats i us proposem ara doncs, també de cantar plegats. Hi ha lletres per tothom? Cap endavant. Cap endavant. Sí, us podeu acostar i les lletres són... ara si no ara les repartirem perquè la idea és això, de poder agrupar-nos, de poder unir esforços, de poder mantenir-nos i de cantar plegats ben fort.